Molt bones, amants de la informació, què tal, com estem? Benvinguts a un nou vídeo i avui som aquí amb la Gemma. Hola, Gemma, què tal? Hola. I avui estàs aquí perquè tu et dediques al món de l'educació. Tu ja volies ser profe des de petita? A veure, jo tinc records, el típic de quan era petita, que tinc records confusos, i a més que meus pares m'expliquen, que jo tenia tendència a fer fitxes per les nines. Vale? Jo em van comprar una pissarreta i tot, i jo feia fitxes per les meves nines. Val? I aquí ja podia algú deduir que alguna cosa no estava anant com havia d'anar. D'acord? I a partir de... Però després allò que ho deixes i tal, i et comencen a interessar coses, no sé què, em vaig ficar a fer una carrera de ciències, però a més amb l'objectiu de tirar a fer un doctorat i ser investigadora i tal. I a tercera carrera vaig dir, mira, no, que això d'estar en un laboratori tancada no em va, que em fico docència. I ja et dic, a veure, hi havia alguna cosa des de petita que ja apuntava maneres, però la decisió presa com a tal a tercera carrera, o sigui, bastant tard. I vas fer oposicions després? Vaig acabar la carrera, vaig fer el màster, vaig estar 7 anys d'interina, perquè, perdó. Vaig estar 4 anys d'interina, sí, perquè no, 2015-2021, 6 anys d'interina, perquè entre que van obrir borsa i no van obrir borsa també van passar els seus anys, i el 2021 vaig aprovar les opos. Ostres, amb lo difícil que és, tenir plaça. Molt bé. Ara ja tinc definitiva i tot. Digues? Que ja tinc la definitiva. Bueno, ara al maig sortiran les definitives, però vaja, ja tinc una plaça amb el meu nom i tot. Ah, molt bé, molt bé. Enhorabona. Sí, gràcies. I quant de temps portes sent professora? Pues des del 2015 a la pública i des del 2013, bueno, vaig començar el 2013 a la privada. I sempre a Barcelona? Sí. Bueno, no, que va, si jo no treballo a Barcelona. O sigui, l'institut on estic ara i des de fa 6 anys que ja estic a Cerdanyola. No, entrar a Barcelona és impossible, ja ho tinc descartat. O sigui, jo ho seguiré intentant, jo ho seguiré intentant molt fortament, però entrar a Barcelona és una cosa que no passarà fins d'aquí molts anys. Fins d'aquí uns 10 anys, diguéssim. Sí, perquè les places a Barcelona van molt cotitzades. Vull dir, clar, tothom vol treballar que es fora a prop de casa, molta gent viu a Barcelona, aleshores molts ens n'hem d'anar a treballar fora. Perquè no tenim prou edat, diguem-ne, com per treballar a Barcelona. Prou edat? Clar, perquè al cap i a la fi, el que són la puntuació de mèrits, tota la puntuació de mèrits va per... O sigui, el que més mèrits dona és el fet de portar molts anys treballats. I portar molts anys treballats és una cosa que ho acumules amb l'edat, vull dir, no té més. Ah, sí, tu et referies als anys treballats. Clar. L'experiència professional. Clar. I pel que he pogut veure al teu Instagram, ensenyes biologia, no? I geologia, sí. I com ho portes? T'agrada? M'encanta, jo m'ho passo molt bé. Sí, no? Sí, m'ho passo molt bé, de veritat. O sigui, és una cosa que m'agrada i m'ho passo bé donant classe, m'ho passo bé preparant coses. O sigui, estic contenta, la veritat. Sí, pel que estic veient, hi ha alumnes que et segueixen i t'estimen, no? I tal. Això és molt difícil d'aconseguir. Jo estic encantada amb el meu alumnat. A veure, s'ha de dir que treballo en un institut que tenim un alumnat com molt envejable, no?, en aquest sentit. Però jo estic molt contenta, l'estimo moltíssim i són part del que fa que a mi m'agradi l'ambient de la classe, com fer les coses, vull dir, estar allà, compartir coneixement, fer activitats, vull dir, estic encantada. I suposo que això ho aconsegueixes pel que també he vist al teu compte, no? Ensenyant de manera potser més didàctica i no sempre tan teòrica. 50-50, no et pensis. O sigui, foto classes de magistrals, igual que tothom. El que passa és que no sempre. Vull dir, intento combinar totes les metodologies que puc perquè crec que de la mateixa manera que algú li anirà millor una metodologia, no a tothom té per què anar-li bé aquella mateixa metodologia. Aleshores intento anar combinant una cosa amb l'altra perquè tothom tingui com a mínim un moment de sentir-se més a gust de trobar aquelles activitats que li agraden més. I tu, per exemple, que jugues a rol, utilitzes cartes de rol per ensenyar, pel que he vist? Més que... O sigui, el rol sobretot l'aplico a tutoria perquè el problema que tenim d'aplicar rol dintre de l'assignatura o dintre del projecte és que acabes tenint grups molt grans. I amb grups molt grans fer dinàmiques de rol és bastant complicat. Aleshores, jo tiro més d'aprenentatges de tant jocs de taula, això sí que ho faig molt i moltíssim, però el rol me'l guardava per quan tenia... Bueno, aquest any soc tutora, però quan tinc tutoria sí que algun joc tipus de rols, alguna cosa de rols ocults, de role-playing, això sí que ho fem. I notes que serveix? I tant.
Sí, perquè en el fons el que estàs fent és introduir algun contingut o introduir alguna idea o introduir algun coneixement o treballar alguna competència i ho estàs fent d'una manera lúdica, no? I saps allò de, com allò que et feia el típic de gratinar les verdures, saps? Que no es notés tant, pues és així, funciona així. I a més els activa, vull dir, sí, vull dir, fer classe magistral està molt bé perquè a més hi ha continguts que s'han d'estructurar molt i s'han d'explicar molt ben estructurats, però hi ha altres continguts que, escolta, per què no treure'ls analitzant un joc o fent una dinàmica, saps? Clar, tu potser a la teva infantesa o a la universitat mateixa et vas trobar que molta gent doncs, complia amb l'expedient, no? Tirava de PowerPoint i afegia poc i tu devies dir pel teu interior, no, jo no vull fer-ho així, no? O no? No és una cosa que decidís molt aviat, eh? Vull dir, a veure, sí que és veritat que evidentment jo quan era més... A veure, PowerPoint, estem parlant de la carrera del PowerPoint, eh? Vull dir, a l'institut del PowerPoint era, vamos, lo más, era super novedós fer tenir un PowerPoint a l'institut. Jo ho recordo sobretot com a... El que m'agradava, per exemple, era quan fèiem una pràctica, quan fèiem un treball en grup, saps? Que ara és com lo mínim que pots fer és una pràctica i un treball en grup, però clar, a la meva època era com, uah, estem fent un treball en grup, que fuerte! Ara, jo recordo vull dir, recordo aquests moments guais, no? Perquè realment era fer les coses d'una manera diferent. I jo, per com soc jo, m'agrada molt fer les coses de maneres molt diferents i no fer sempre el mateix. Ara, però això és una cosa meva. Aleshores, clar, vull dir, jo intento reproduir aquests models. I creus que gràcies a aquests models el percentatge d'aprovats augmenta? Pues no et pensis, eh? No crec, o sigui, jo no crec que sigui una cosa de si ensenyem més d'una manera o més d'una altra, perquè el que m'ha demostrat l'experiència és que la metodologia no condiciona el percentatge d'aprovats. Vull dir, no és un tema de metodologia, és un tema perquè si faig tot classes magistrals com vaig començar a ensenyar, aprovaven X persones i era aprova el mateix percentatge. Val? El percentatge d'aprovats no m'ha canviat gens. Jo crec que m'ha canviat la manera de potser d'estar a classe, les dinàmiques que s'estableixen dintre de l'aula, saps? Que és com més amable fer aquest tipus de treballs i tal, perquè l'alumnat es sent més còmode. Vull dir, sí, hi haurà un alumnat que prefereix fer classe magistral, però saben que hi haurà algun dia que tindran classe magistral i després farem el treball, saps? I vas combinant. I jo crec que el que sí que m'ha ajudat és tenir millor ambient a classe, això sí. En quin sentit? Que els alumnes no parlin tant, potser? Bueno, no, o que parlin, però si parlen estan parlant del que estem dient a classe, saps? O sigui, estan fent el treball en grup, o a veure, evidentment es distrauran un moment. Vull dir, no els demanaré que estiguin una hora a focus allà amb la feina, però hi ha més bon ambient a classe, hi ha més participació per part de l'alumnat, no sé. No hi ha tant de boicot de la classe, per dir-ho d'alguna manera. Jo el que m'he trobat és això. Però ja et dic, a nivell de resultats acadèmics, qui havia de treure una excel·lent classe magistral te'l treurà igual en treballs en grup. Això no canvia. Per molt que et diguin, per molt que diguin, sí, millora els resultats, perquè això t'ho venen, t'ho vendran, no, perquè si treballem per projectes milloren els resultats. És mentida, és mentida. És És mentida. mentida, mentidíssima. El que passa és que amb els projectes el que fas és dissimular mancances. Perquè el que estàs fent en un institut xungo, apliques projectes, el que fas és facilitar que aprovin, perquè només entregar i aproven, i aleshores el que fas és, diguem-ne, maquillar mancances del sistema. Però no, els alumnes no aprenen ni més ni menys d'una manera que d'una altra, perquè l'alumnat s'adapta a la manera del professorat i trauran els mateixos resultats tant si treballes d'una manera com si treballes d'una altra. Però a la llarga pot ser millor perquè no estudiaran tant com robots, no? Memoritzant i després Sí, fer l'examen i oblidar. sí, a veure, jo no crec que sigui tant un tema de fer l'examen i oblidar, sinó el com els prepares per l'examen. Saps? Sí. Jo faig exàmens, val? Jo faig exàmens, això no me n'amago i no me n'he d'amagar. Ja m'ho imagino, sí. Sí, és així. Però per què? Perquè al cap i a la fi és una manera molt fàcil i molt ràpida de comprovar si han après allò que havien d'aprendre. Jo no sé si són estudiants, si ho han après. Vale? Ara, jo el que faig és els exàmens amb apunts, sempre són els a l'ESO, els de batxillerat ja no. Els a l'ESO són amb apunts i aleshores el que fan a partir d'aquí, jo els hi faig preguntes on han d'aplicar aquests apunts. Evidentment, si no han entès la teoria, doncs no podran aplicar res. Però només que hagin entès mínimament la teoria, l'examen és prou fàcil. Aleshores, ja et dic, no, sí que és veritat que hi ha molta mitificació, perquè està molt mitificat, no, la classe magistral vol dir que han de fer els apunts, empollar i vomitar l'examen. Sí, i això és el que hem fet tots a la carrera, perquè no ens enganyem, això és el que hem fet tots a la carrera. No hem fet carreres supercompetencials, no. Aleshores, sí, però hi ha molt de mite amb això, perquè una part sí que ho retindran. Una part sempre acabaran retenint-la.
saps? I sobretot aquella part que més casi amb els seus interessos o que més propera estigui al que volen estudiar més endavant o el que sigui. Però una part sempre retenen, encara que sembli que no. Però, i de la mateixa manera, encara que ho facin tot per projectes, arribarà el moment en què els demanes aquell coneixement i no l'hauran retingut. Perquè no l'hauran retingut, perquè és que clar, com que han fet per projectes ho han retingut tot. Mentida! Mentida! Aprenen igual de poc o igual de molt, depèn de l'alumne. I ja està. Però, o sigui, el que passa és que, clar, queda molt bé dir, molt progre, que treballem per projectes i no sé què, quan tot és merda neoliberal. Ja està. Però el canvi no és substancial i no hi ha cap article científic que sostingui que hi ha una millora substancial d'aprenentatge de treballar d'una manera o treballar d'una altra. Però sí que és cert que a un alumne li pot anar millor un mètode que un altre, no? A un alumne, cada alumne puntualment li pot anar millor una cosa que l'altra, evidentment, perquè hi ha alumnes que són molt literals i que aleshores necessiten llegir-se exactament el que s'han de llegir, estructurar-se i fer-se els esquemes, i hi ha alumnes que són mega creatius o mega experimentals i el que necessiten és veure-ho, tocar-ho. Saps? Perquè no s'ho creuran si no ho veuen i toquen i no ho entendran. Però clar, el que no podem fer és una classe particular per cada alumne perquè no són prou profes. Bueno, i un tindrà més desenvolupat la memòria fotogràfica i un altre la memòria teòrica. Per tant, el millor que podem fer és fer una mica de tot. Però això ho has de parlar abans amb els profes, algú de dalt, que et deixi fer les coses d'aquesta manera? Depèn del centre, depèn del centre. Jo tinc molta sort de que el centre en el que estic, la direcció confia molt en que, bueno, tu i la teva aula, saps? Vull dir, un cop tanques la porta de l'aula i ja estàs amb els teus 20 alumnes, tu manes, i les teves metodologies són les teves metodologies, i de la mateixa manera que ningú es vindrà a ficar amb les meves, jo no m'aniré a ficar amb les dels altres. Val? Sí que és veritat que eventualment compartim. No? Escolta, has fet aquesta pràctica, t'ha anat bé, tal, sí, la repeteixo, vull dir, això ho fem, i és una cosa que acostumem a fer, però tinc sort, tinc molta sort, i toco fusta que segueixi sent així, de que el meu centre, en aquest sentit, la direcció és molt poc intervencionista. Vull dir, mentre facis classe i els alumnes aprenguin i vagin traient uns resultats més o menys positius i tal, ningú et vindrà a fiscalitzar què és el que fas o deixes de fer classe. I ja està. Hi ha altres centres que sí. Hi ha altres centres que o treballes segons la metodologia imposada per direcció, amb els projectes que imposa direcció i en tot el que hi direcció, o millor bastant, o demà una baixa perquè no podràs aguantar allà un any. Doncs tens molta sort. Sí, ho confesso, tinc un privilegi. Fer les coses com un vol és poc probable. És un privilegi. No, jo reconec que és un privilegi més amb la corrent, diguem-ne, administracionista que estan prenent alguns centres, que cada cop és més fer la pilota a l'administració i d'abandonar el professorat a la seva sort, saps? Que això cada cop és més habitual. Amb la qual cosa ja et dic, jo tinc molta sort i espero seguir tenint-la de poder quedar-me al centre on estic. Llavors, no creus que el fracàs escolar se solucioni amb un model o un altre? L'única solució possible pel fracàs escolar a dia d'avui seria intervenir en les famílies. Fin. Vull dir, ja podem posar tots els diners del món en fer les escoles més xules del món i amb els sistemes més moderns. Vull dir, podem fer el millor sistema educatiu del planeta, vale? Podem tenir el millor sistema educatiu del planeta, que el fracàs escolar seguirà existint. Per què? Perquè no és un tema d'escolar, és un tema familiar, és un tema de situació socioeconòmica. Val? I no és cap secret avui en dia que el fracàs escolar està directament vinculat a la situació socioeconòmica familiar. Vull dir, això és així. A Pedralbes no hi ha fracàs escolar, saps? No n'hi ha. Per què? Perquè es paga, vull dir, perquè per malament que vagi la criatura ja li pagaran totes les escoles de pago, ja li pagaran tots els professors particulars, ja li pagaran tot el que faci falta perquè aquella criatura com a mínim es tregui l'ESO. Saps? I després el posaran amb sort, el posaran a un centre privadíssim de cicles formatius i acabarà traient-se d'allòs per quedar-se amb l'empresa dels papis. Vull dir, però és que això és així. Saps? Clar que no hi ha xifres on hi ha fracàs escolar? A Vina, a Badia, a Hospitalet, saps? Clar, a Sant Adrià. Allà és on hi ha fracàs escolar. Però per què? Perquè són les famílies no tenen una situació socioeconòmica favorable per donar, diguem-ne, allò que necessiten aquestes criatures. Saps? I aquestes criatures es troben amb percals horribles a casa que, evidentment, com s'han de centrar en els estudis. Doncs arriben a tercer d'ESO i diuen, ¿per què voy a continuar con esto? I ja està, és evident. Això és evident. Però encara que estudis a Pedralbes, pot ser que al noi o la noia no li agradi estudiar i digui, doncs fins aquí, no? Acaben quart d'ESO. Aquestes criatures que diuen no m'agrada estudiar acaben quart d'ESO. Per què? Perquè ja s'ho fan les famílies perquè aquesta criatura acabi quart d'ESO, ja sigui ficant-lo al Creanova o ficant-lo a qualsevol escola d'aquestes que també fan metodologies Summerhills i metodologies rares i acabaran quart d'ESO aquestes criatures. Per què? Perquè les famílies tenen mitjans socioeconòmics per permetre-s'ho.
El problema és aquelles criatures que a tercer d'ESO diuen jo per què he de continuar estudiant, si total no arribaré a ser res a la vida, si total a casa no tenim ni un duro, si total a casa ja ves tu, i aleshores a tercer d'ESO diuen adiós muy buenas. Per això dic, el fracàs escolar està lligat directament al context socioeconòmic de la criatura. I fins que no arreglem el context socioeconòmic de la criatura i a la seva salut mental, això també és destacable, no arreglarem el fracàs escolar. I el problema és que, clar, aquí cada cop som més pobres. Jo volia enllaçar això que has dit de la salut mental amb el bullying o l'assetjament escolar, que evidentment també deixen els estudis sobre el fracàs escolar per aquest tema. Evidentment. El que passa és que, bueno, una persona que ha patit bullying, o sigui, tornem a estar en les mateixes. Si l'agafes a temps, si li dones l'atenció que precisa, si agafes els agressors i els apartes, vull dir, si fas tota una sèrie de coses en favor que aquella persona que ha patit assetjament recuperi la seva salut mental i el seu, diguem, un context social agradable, aquesta persona fracassarà escolarment. Fracassarà escolarment quan l'abandones. Clar, però pot ser que el nen no parli o la nena no parli per por. Clar, i això passa constantment, però clar, si tu tens una persona que tota la vida ha estat, vull dir, traient unes notes normals, saps? Vull dir, tenint un rendiment acadèmic normal i corrent, i de cop i volta et comença a fracassar, com a pare o com a mare t'hauries de plantejar què està passant aquí, no? Vull dir, per molt que la criatura no estigui parlant per por, perquè evidentment li diran, vull dir, sí, d'acord, però tu com a família, tio, tens el criu a casa, planteja't una mica què està passant, saps? I aquí tornem al mateix, el gran problema que tenim, i en el cas del bullying el tenim tant amb els assetjadors com amb les persones assetjades, el gran problema són les famílies. Bueno. No, és que és així, vull dir, tu intenta parlar amb la família d'un assetjador. Vull dir, el primer que passarà és, no, el meu fill no fa aquestes coses. Vale? Això és el primer que passarà. Quan li demostres que el seu fill efectivament està fent aquestes coses, ai, bueno, no n'hi ha per tant. Clar, és que aquest és el plan. Són poques les famílies que diuen el meu fill està fent aquestes coses, vaig agafar el meu fill, el penjo dels pulgars i no surten 5 anys de casa. Saps? Són molt poques les famílies que fan aquest pas. Perquè és molt més fàcil negar la realitat, perquè és molt més fàcil assumir que el teu fill és perfecte i perquè és molt més fàcil assumir que el teu fill mai faria una cosa d'aquestes. Però és que això ens ho trobem cada dia. Clar, aniran a favor. Aniran a favor de la criatura, encara que la criatura acabi de menjar-se un bebè viu. Això ens ha passat, vull dir, això ens ha passat. Famílies que han defensat, ens ha passat al meu institut, famílies que han defensat els seus fills d'activitats delictives provades. Els seus fills han confessat haver comès activitats delictives, o sigui, coses que són delicte, i les famílies diuen que la seva filla mai faria una cosa així. Ostres. Això ens ha passat, aleshores, clar, vull dir, si partim d'aquesta base, el professorat estem de mans lligades, no podem fer res. És difícil intervenir a vegades. Clar. I és el que ens trobem, que és, o sigui, tenim molt poc reconeixement social i molt poc poder per part de l'administració, no ens dona poder per intervenir. El cas de per exemple, el cas de les nenes de Sallent ha estat molt frapant, no? Vull dir, al final qui ha pringat és el director de l'institut. Però és un cap de turc, el director de l'institut és un cap de turc. Però després també hi ha escoles que disposen de psicòlegs o psicòlogues, no? En principi, cada centre educatiu hauria de tenir, com a mínim, la figura d'una persona orientadora, que és com s'anomenen centres públics, o psicòloga, vaja, sí. Però, en principi, cada centre ha de tenir una. A centres més complexos, doncs n'en tenen més, però no donen a l'abast. Vull dir, és que no donen a l'abast, és que el meu centre és una psicòloga per 400 alumnes. Com ha de donar a l'abast aquesta persona? Vull dir, les acaben ocupant-se dels casos més greus o més flagrants, no? I a partir d'aquí fan el que poden. I tenen els seus límits, perquè, a veure, aquesta, per exemple, al meu centre ens hi hem trobat, aquesta persona intervé en una família, li diu a la família com han de fer les coses, com han de d'allò, tal i qual, i la família no reacciona. Si la família no reacciona, què podem fer nosaltres? Ja, però bueno, també és cert que no tots els alumnes tenen per què anar a la psicòloga. No, tant de bo no. Tant de bo no. Però són cada cop més, Clar, la majoria de persones que van a teràpia fora de l'escola, diguéssim, són els que realment estan passant per un mal moment, no? I a l'escola igual, els que estan passant per una situació crítica com l'assetjament escolar. I moltes més coses. Per exemple, l'orientadora hi van per temes d'ansietat, per temes d'angoixa, per temes de situacions complicades a nivell familiar, saps? Vull dir, hi ha moltes raons per les quals
traiem alumnes de classe per utilitzar el servei d'orientació. I a Sí. part, no, i aquí hi ha un altre marrón afegit. El servei d'orientació també s'ocupa de tot aquell alumnat d'escola inclusiva. Perquè, clar, vull dir, ara tenim tot l'alumnat, diguem-ne, amb moltes dificultats, el tenim a l'escola ordinària, sense cap suport individual, vale? Perquè nosaltres tenim alumnat, pues, aquest any no tenim síndromes de Down, però podríem tenir alumnat amb síndrome de Down, podem tenir alumnat amb retards cognitius, podem tenir alumnat amb milers de coses que no reben suport individual i se'ls menja tots l'orientadora. Esclar, això és un problema, perquè no estem podent atendre aquell alumnat com es mereix, perquè les persones especialistes en educació especial s'estan ocupant de... Vull dir, els tenen tancats en escoles especials que no tenen alumnat. Per què? Perquè estan tots a l'escola ordinària. Vull dir, el decret d'inclusió és bonic, sí, és preciós el decret d'inclusió. S'està aplicant bé? No, s'està aplicant nefastament. És fort això, eh? Clar, és que, de fet, ma mare és mestra d'educació especial i ella m'ho diu, és que em deixaran sense feina. Vull dir, jo estic especialitzada en un tipus d'alumnat, dintre del que és respecte a l'educació especial, que és la norma, jo estic especialitzada en un tipus d'alumnat, aquest tipus d'alumnat l'han enviat a l'escola ordinària sense suports, sense suports específics, i per tant jo m'he d'ocupar d'un alumnat més dificultós, que fins ara s'han ocupat amb professionals específics d'aquest alumnat dificultós, que estan com tirant enrere, saps? I aleshores, per això dic, el decret d'inclusió a mi em sembla meravellós, que l'alumnat amb dificultats pugui estar a l'escola ordinària. Em sembla perfecte, però dona'ls els suports necessaris, cosa que no s'està fent. Clar, després també està el tema de l'educació especial, no? Clar. On queda l'educació especial? Doncs ara mateix l'educació especial està en casos molt xungos, que no tenia fins fa 10 anys, perquè aquests casos molt xungos estaven a centres encara més especialitzats, saps? Sí. Aleshores, clar, o directament amb conductuals, que haurien d'estar directament a centres específics de conductuals i no, els envien a l'escola especial perquè ja no sabeu què fer con ells. Home, doncs no és això. I el tema de l'assetjament escolar està inclús pitjor avui que fa uns anys, penso jo, perquè, clar, a part de l'escola, pot continuar a les xarxes socials. A veure, jo crec que aquí hi ha com dues maneres de llegir-ho, no? Per una banda, jo crec que no estem com fa uns anys, perquè com a mínim ara es denuncia, es visibilitza, es posa sobre la taula que hi ha un assetjament, i se li diu assetjament, li hem posat nom, es diu bullying, saps? Es diu bullying, hi ha persones que són els bullies i hi ha persones que són les víctimes, val? Vull dir, tot això ho hem ficat sobre la taula i per mi això ja suposa un avanç respecte a com estàvem fa 20 anys o fa 30 anys, val? Això és positiu, vale? Però jo el que penso és, si les barbaritats que es feien fa 30 anys i que quedaven amagades perquè ningú se n'enterava o perquè no sortia del pati, per dir-ho d'alguna manera, o no sortia de l'aula, o no sortia, saps? Totes aquelles barbaritats que es feien que no sortien d'enlloc s'haguessin arribat a les xarxes socials, vull dir, la taxa de suïcidis de fa 30 anys n'haguéssim parlat, N'haguéssim parlat. Perquè, clar, el problema és que tot es magnifica, perquè ja no és que et facin una putada, és que et fan una putada i la pengen a internet. Saps? I la pengen a TikTok, o la pengen a Instagram, o l'escampen per WhatsApp. I aquí és on tenim ara el mateix el problema, en què s'està fent un ús molt pervers i molt cruel de les xarxes socials. Sí, a canvi de riures de la víctima. Per això dic que és un ús molt pervers i molt cruel. Bueno, i això és el que es visibilitza, però després hi poden haver els missatges directes. Clar, és que a veure, o sigui, el vídeo de la gent tirant-li fang a la cara a no sé qui és la punta d'un iceberg molt gros, saps? És la punta d'un iceberg molt gros en el qual, bueno, igual que l'iceberg de la violència, vull dir, tu tens la punta de l'iceberg, que és el vídeo que t'ha arribat d'aquella persona, bla, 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 però és que després hi ha el maltractament físic, per dir-ho d'alguna manera, les trabanquetes, les empentes, vale? Vull dir que queda com dissimulat, no? Vull dir, lo típic, surt de la classe i li fots un codazo. Clar, això queda més... No és tan clar, no és tan material com un vídeo d'una pallissa, saps? Però és que després després tota la violència verbal i no verbal, vull dir, la ignorància, l'ostracisme, els insults, vale? Les burles, tot això ha estat a la base de l'iceberg, no? Són coses que també, evidentment, contribueixen a aquest assetjament i que no són tan visibles. I la solució no és que les víctimes es comportin com els altres. Clar, evidentment que no. Evidentment que no. A veure, la solució passa per agafar els assetjadors i fotre'ls, no sé, a un internat o alguna cosa. És que és l'única solució. Vull dir, a l'assetjador... Hi havia el discurs que l'assetjador també és una víctima d'aquí, de si mateix, de casa seva. Sí, segurament. Segurament un assetjador... O sigui, segurament un assetjador, i en molts casos passa, no és un psicòpata. Saps? No és un psicòpata de manual, no és algú que diguis no, jo estic perfectament bé saníssim del cap i vaig a fer mal als altres. Hi ha casos, hi ha casos, però són molt pocs.
Val? La psicopatia no és tan habitual. La gran majoria de casos d'assetjament, evidentment, venen d'una estructura familiar complexa, venen de rols apresos, de models apresos a casa i de frustració canalitzada. Vull dir, el fet que jo estic frustrada a mi mateix i el que em dedico és a vomitar aquesta frustració sobre aquella persona d'allà que és més feble, saps? És un tema de rols de poder, és un tema molt més complex. Però aleshores, clar, el que s'ha de fer és agafar l'assetjador, apartar-lo. Vale? No s'ha d'apartar mai a la víctima, s'ha d'apartar la persona que assetja i un cop la persona assetjadora apartada, començar a treballar allà en plan, per què estàs fent el que estàs fent? Quin plaer li trobes? Per què ho fas? Saps? I a partir d'aquí començar un treball. Però clar, el que no podem fer és, com que li fan bullying a la meva filla, soc jo la que canvio de col a la meva filla. No. No, els que han de fugir d'allò són els assetjadors. Clar, i els assetjadors moltes vegades assetgen perquè a casa seva les estan passant canutes, Clar. A veure, hi ha de tot, Vull dir, jo m'he trobat amb molts perfils d'assetjadors. M'he trobat amb molts perfils d'assetjador i no és tant que les passin canutes com un tema de que és el que han vist tota la vida. Saps? Si jo a casa, per exemple, pues jo què sé, els meus pares es passen el dia amb la frase de putos moros, saps? Pues jo assetjaré a les persones d'origen musulmà. Per què? Perquè és el que tinc après, perquè és el que porto sentint des del dia que vaig néixer fins avui. Pues jo veig una persona d'origen musulmà i el que faré serà volcar el meu odi après, perquè és un odi totalment après, contra aquesta persona. Per això et dic, el problema el tenim a casa. Sí, totalment. I si una mare o un pare li dona per pagar al fill li vindran ganes de pagar el més dèbil. Models apresos. Sí, totalment. Però clar, aquí per això hi ha d'haver una intervenció social i el problema del bullying no el solucionarem fins que les famílies no comencin a ser una mica conscients de que tot el que vegin les criatures a casa ho repetiran eventualment i es complicarà la cosa. Sí, i es parla molt de l'assetjament físic, però compta amb l'assetjament psicològic. Que és molt més abundant i molt més invisible. I afecta més. Penso que afecta més. I tant. Sí, perquè a veure, l'assetjament físic afecta, perquè evidentment afecta perquè els cops te'ls emportaràs i perquè evidentment l'assetjament físic té unes conseqüències psicològiques. Però no cal que hi hagi un assetjament físic perquè hi hagi un assetjament. Recordo que fa uns anys vaig veure un vídeo a YouTube d'un noi que anava a gravar una baralla que els bullies li farien a un noi, doncs, bueno, amb uns quilos de més. I aquest noi li va donar una hòstia que el va deixar pel terra. I això es va tornar viralíssim. I la gent va anar a favor del noi. Sí, perquè també ens és molt fàcil empatitzar, o sigui, ens és molt fàcil empatitzar amb la víctima, però també ens és molt difícil, empatitzar amb la víctima quan la veus a través d'una pantalla i dius, oh sí, oh pobra víctima, sí, empatitzo, però no és tan fàcil empatitzar amb la víctima quan estàs a l'institut, Vull dir, quan estàs allà, cuerpo presente i tens una víctima i tu has d'empatitzar amb ella per lluitar contra els agressors, perquè és un efecte també de massa, vull dir, la víctima és una i els agressors s'acostumen a ser diversos, no? Perquè té l'agressor i la cohorte, aleshores, clar, o sou més les persones que defenseu a la víctima o és molt difícil donar el pas i dir no, jo em poso al costat d'aquesta persona i si de rebre també rebré jo, saps? Però sembla que a vegades sempre siguin més els que fan bullying perquè és fàcil quedar-se al marge, no? Exacte, o sigui, el problema no és la gent que fa bullying, el problema també, i això ho treballem molt a l'institut, la gent que no diu res, no? La gent que gira la cara i aquí no estic viendo nada. Perquè, clar, si dic alguna cosa també vindrà per mi. Sí. Per això la víctima té pocs, diguéssim, suports. Gent que li segueixi. Correcte. Perquè, a més, vull dir, si mirem el perfil de víctimes sempre és el mateix. Persones migrades, persones del col·lectiu LGBT, persones no normatives, vull dir, estem parlant de persones diferents. Estem parlant de persones que surten de la norma i que, per tant, enfableixen davant de la norma. Saps? I per tant, generalment, havia millors excepcions, però generalment les persones que fan bullying són persones normatives, són persones que encaixen dintre d'aquesta norma i que per tant no accepten o diguem-ne, vomiten tota la seva ràbia contra el que és diferent. Bueno, i alguns es posaran màscares. Evidentment. Potser, jo què sé, el que fa bullying és més tímid que la víctima, però farà veure que no ho és. Clar, perquè utilitza aquest assetjament com per tapar les seves pròpies mancances, i això així de vegades. Sí. O per demostrar
per demostrar alguna cosa a una altra persona, vull dir, hi ha moltes raons per les quals es produeix l'assetjament i el que s'ha de fer és trobar aquestes raons i atacar-les, no? I anar a buscar el seu origen. I tant, totalment. Tu has dit diversos casos, has dit LGTBI, no normatives, però clar, jo, com he dit, també inclouria la timidesa, no? El fet de ser Sí, tímid, sí, sí. un poi, no? Sí. Jo què sé, trastorns TEA, saps? Vull dir, un espectre autista, ja no és timidesa, és que ets així, punto, no? I també hi ha per tu perquè no ets tan supersocial com la resta. Pues sí, Sí, la diferència, van a per la diferència. sí. Com siguis la presa fàcil i ell tingui ganes de guerra, buah, estàs Totalment, perdut. totalment. Sí, a menys que sàpigues respondre. Que si saps respondre, ja és Ja, l'altre però tema, no? de què serveix respondre? Perquè a vegades això, o sigui, una resposta el que fa és escalar, eh? No et frena, vull dir, no frena l'agressor, el que fa és escalar i comença a escalar i arriba un moment en què, bueno, s'arriba a situacions francament perilloses per la vida, directament són una amenaça a la vida, perquè sí, perquè jo m'hi torno, el dia següent més, doncs jo m'hi torno més, i la cosa comença a escalar i això no acaba bé. Però a vegades sembla... Perdó. No, el de posar l'altra galta tampoc, evidentment no s'ha de posar l'altra galta, però el de tornar-s'hi no és útil. Vull dir, a mi no em sembla útil per l'experiència que tinc, vaja. Bueno, però a vegades sí que pots contestar-hi d'una manera que el deixis sec, el deixis callat, no? Si tens probabilitat... Ja, però el problema és que és com vull dir, el que sempre diem, no? És molt fàcil veure-ho des de fora. No, és que em va perseguir un home pel carrer i vaig apretar a córrer perquè no d'allòs. Doncs podries haver girat i fotre-li una hòstia. Hòstia, que fàcil és dir-ho des de fora, no? Sí, que fàcil que és parlar des de fora, des de no estar patint la situació d'assetjament o d'agressió i dir, doncs podries haver fet això, mira, llista de coses que podries haver fet. Ja, no, però en aquell moment jo estava cagada perquè eren les 10 de la nit, era fosc, estava sola al mig del carrer i vaig apretar a córrer. Saps? Sí. És molt fàcil jutjar la víctima i és molt fàcil recordar-li a la víctima la infinitat de coses que podria haver fet. Però posar-se en el paper de la víctima i dir no, és que jo en aquell moment em sentia d'aquesta manera i era incapaç de pensar o de buscar alternatives o de qualsevol altra cosa, no és tan fàcil. I aleshores jo ja et dic, jo per això prefereixo no jutjar les víctimes i cadascú fa el que pot, com pot, quan pot i perquè pot. Clar, jo tampoc jutjo les víctimes. Jo estic a favor de les víctimes. No, però en el sentit aquest de sí, bé, t'hi pots tornar, però tu no saps tampoc el que està passant pel cap d'aquella persona, saps? I a part, si t'hi tornes, el que hi ha a la fi els agressors ja s'ho faran bé venir bé per tirar la piedra contra la mano, saps? Ja s'ho faran venir bé i llavors el que acabarà pringant és la víctima, en qualsevol cas. Bueno, i per una persona tímida és més difícil tornar-s'hi. A més això. Anant al tema de models educatius, s'omple molt la boca del model finès, però després s'aplica poc, no? Perquè costa diners. Costa molts diners, vull dir, el model finès de 15 alumnes per classe, amb professor especialitzat per matèria, amb aules hiperdigitalitzades, això costa molts diners. Aleshores, clar, vull dir, sí, ens podem omplir la boca tot el que tu vulguis parlant de Finlàndia, però si no tenim... A més, i aquí ho repeteixo sempre, a Finlàndia les famílies no estan en la situació de la pobresa que estan aquí en aquest país. Vull dir, no té més, les famílies reben unes financiacions i unes pagues per tenir criatures fins als 18 anys. Vull dir, les famílies no han de preocupar-se per què menjaran aquesta nit els meus fills, perquè jo tinc diners per comprar sopar pels meus fills aquesta nit. Aquí és que estem en aquests nivells. Aquí estem en els nivells que hi ha nanos que se'n van a dormir amb un got de llet. Perquè no hi ha recursos a casa. Aleshores, clar, si les famílies aquí s'han d'estar preocupant d'arribar a final de mes i no de l'educació dels seus fills, perquè evidentment no poden, doncs clar que el model finès fracassa, perquè el model finès no es basa en el model educatiu, es basa en el model de societat, que és el que aquí ens està fallant. Clar, però és que després es fan reunions, no? Vàries reunions. Les que vulguis. I tal, i després no veig canvis. No, és que no n'hi ha, No, perquè és tot fum, vull dir, és tot, sí, implementarem el model finès de lectura de no sé què i tal, vale, d'acord, implementem el model finès de lectura. Un nano que arriba a casa seva a les 3 de la tarda i els seus pares no hi són fins a les 8 del vespre, tu creus que es posarà a llegir? Li ha d'agradar, perquè si no... Li ha d'encantar la lectura per poder-se llegir, perquè si no el que farà serà tirar o baixarà al carrer o es posarà a jugar als videojocs, es posarà a fer el que vulgui, però es posarà a fer de tot menys llegir si no té un adult responsable darrere que li digui llegeix. Doncs estem en això, vull dir, sí, aplicar el model finès, el que tu vulguis, però el model finès no s'aplica a l'escola, s'aplica a la societat.
A la societat, fora de l'educació, vols dir? Bueno, A les a la escoles. comunitat educativa, però l'escola està oberta, en termes generals, l'escola està oberta de 9 a 5, saps? Tot el que passi abans de les 9 i tot el que passi després de les 5, nosaltres no hi arribem. Aleshores, clar, si volem un model d'escola finlandès, sí, endavant, apliquem-lo, gastem-nos tots els diners del món en aplicar-lo. Però és que vull dir, els nanos arriben a casa i tot aquest model d'escola finlandès no servia de res. Saps? Aleshores ja et dic, cal, i més encara, a Finlàndia, els mestres i professors són una institució nacional. Vale? Estem parlant d'institució nacional, estem parlant de persones que estan al màxim de l'escala laboral. Vale? Aquí poc o menys que som uns aprofitats que tenim moltes vacances. Clar, és que no pots comparar una cosa, no pots comparar el model finès amb el model d'aquí perquè és que no té punt de comparació, perquè ja no és només el fet de les hores de classe, les assignatures, no, és que o sigui, són detallets. Estem parlant de com entenem l'educació com a societat. I el problema és que ara mateix, com a societat i com a governs, s'està entenent l'educació com un pàrquing de nens. Vale? L'educació és allà on les famílies deixen les seves criatures mentre es van a produir. I tot va enfocat aquí. Aleshores, clar, mentre l'educació sigui això, poc podrem fer. I quan creus que hi haurà un principi d'evolució? Creus que existirà? Tinc molt poques esperances. La veritat és que Vale. tinc molt poques esperances perquè no hi ha cap govern que sigui prou valent com per posar-s'hi. Cal molta valentia per atacar aquest problema. És un problema endèmic, és un problema que jo crec que s'arrossega des de fa 40-50 anys. I no, tampoc tant, perquè sí que és veritat que després del franquisme l'educació va tenir un rebuf en el sentit de no, l'educació serveix per l'ascensor social, aquest tipus de coses. Però jo crec que des de fa 20-30 anys estem abocats a això, no? A la productivitat de les famílies i a que quan més hores estiguin a l'escola les criatures millor perquè les famílies es poden produir, no? Aleshores, jo crec que fins que no ens donem una hòstia molt grossa com a societat i es comenci a revertir aquest problema, no ho canviarà. I no et puc dir una data perquè no la sé i tinc poques esperances de que arribi aquest dia, o com a mínim de jo veure-ho. Ja, bueno, a lo millor ho veiem i ja estem jubilats Tant tots de bo? dos. Tant de bo? Pagaria per veure-ho! Clar. M'ha cridat l'atenció una frase que has dit abans, de que els profes poc més que som uns aprofitats que tenim molts dies lliures, però jo segueixo un canal de YouTube en català, el de Pau Font, Sí. que el recomano, i va llançar una llança a favor dels professors, dient que a banda de les hores de ser professors, també n'hi ha hores que no us paguen, que són els de corregir exàmens. A veure, sí i no. O sigui, el tema no va tant per aquí. Nosaltres tenim, a la pública com a mínim, tenim un contracte de 37 hores i mitja setmanals. Sí. Vale? Nosaltres treballem per 37 hores i mitja setmanals, a les quals 24 les fem al centre. Vale? Es pressuposa, igual que la gent que teletreballa, vale? És una mica el concepte aquest, ningú s'ha inventat el teletreball, saps? Se suposa que aquestes 13 hores i mitja, saps? De les 24 que passem al centre, aquestes 13 hores i mitja extra són hores que hem de fer a casa. Són hores que hem de fer a casa, preparant classes, corregint, vull dir, omplint burocràcia inútil, vale? Vull dir, fent el que correspongui. Val? El tema és que hi haurà setmanes que seran el 37 i mitja, hi haurà setmanes que seran 30 i hi haurà setmanes que seran 45. M'entens? O sigui, jo considero que tenim un horari una mica flexible perquè, evidentment, ara que ve final de curs, al juny jo li fotré segurament 50 hores setmanals a l'institut. Vale? Per què? Perquè toca, perquè s'han de corregir coses, perquè s'han de posar notes, perquè s'han d'omplir actes, perquè s'han de fer tota una sèrie de tasques que a mi m'ompliran més hores. Ara, per exemple, després de Setmana Santa, potser amb les 24 permanents al centre ja en tinc prou, saps? Perquè arribaré a casa i no tindré coses per corregir, les classes les tinc preparadetes, vull dir, no he de fer aquest esforç, saps? Aleshores, bueno, nosaltres cobrem per 37 hores i mitja setmanals, no cada setmana faràs 37 hores i mitja, però, hi haurà setmanes que treballaràs més, hi haurà setmanes que treballaràs menys, i es compensa, s'acaba compensant. El problema de les vacances, i això que consta en acte, perquè és molt important, és que l'any 87, l'any 87 es va arribar a un pacte amb els sindicats pel qual el professorat faria les mateixes vacances que els escolars, traient els primers 15 de setembre i els últims 15 de juny, que el professorat faria les mateixes vacances que l'alumnat, a canvi
de 800 euros menys mensuals dels que ens pertoquen. Per dir-ho d'alguna manera, perquè per dir-ho bé, no cobrem les vacances. Ostres. I això és així, perquè si tu et mires les taules salarials de funcionaris, la nostra secundària, jo per secundària, que és el que conec, les taules salarials de funcionaris A1, nosaltres som categoria A1 de funcionaris, que és llicenciats o graduats, aquests funcionaris, categoria funcionariado A1 o tal, a excepció docents que cobren 800 euros menys mensuals. I aquests 800 euros menys mensuals són per compensar les vacances de Nadal, Setmana Santa, ponts, festius i lliures d'eleccions i el juliol. Déu-n'hi-do. Però clar, això no es diu. Vull dir, l'1 de juliol, los profes de vacaciones. Ja, a canvi de què? Que no estic cobrant el juliol, jo. Vull dir, sí, a mi m'entra una nòmina al juliol, però la meva nòmina és molt inferior als funcionaris de la meva mateixa categoria. Vull dir, funcionaris que han estudiat amb un jutge, per exemple, un jutge és la mateixa categoria professional que nosaltres, perquè són llicenciats, són graduats, doncs cobren 800 euros més mensuals. Ja veus. Ja està, és aquest el secret, I bueno, el que molta gent no sap és que al setembre cal preparar el temari. Sí, clar, evidentment, jo no puc arribar a classe això que volen, que començarem al 6, per reconciliació familiar, sí, clar, home. Jo no puc entrar a classe el primer dia sense res preparat? No sé, m'he d'haver preparat i que sigui una benvinguda. Sí. I a més, jo què sé, s'han de fer reunions de posar grups en ordre, de conèixer l'alumnat, de coordinar-nos entre professorat, vull dir, és una locura, és una bogeria. Aleshores, clar, com menys dies tinguem per fer això, doncs, evidentment, la qualitat educativa se'n ressenteix. Clar, i encara que més o menys siguin els mateixos temes cada any, algú nou hi pot haver. Algú nou hi pot haver, no, i no només això, jo crec que sobretot els primers 15 dies de setembre van molt bé a nivell burocràtic, no? A nivell de, per exemple, s'han d'entrar als programes de gestió escolar, s'han de començar a fer quaderns de notes, vull dir, s'ha de fer tota una sèrie de burocràcia que té les seves hores, vol les seves hores perquè els programes han de carregar, s'han d'habilitar ordinadors, s'han de fer tota una sèrie de tasques, diguem-ne, de manteniment, de posar en marxa, de posar en marxa de la màquina que en 3 dies no tens temps de fer. És que no tens temps material de fer-les. Vull dir, un coordinador informàtic, un per centre, no pot posar en marxa 400 ordinadors en 3 dies. No pot, és que no es pot, és que és impossible. Aleshores, has de fer malabars. Bàsicament el que acabes és fent malabars de doncs m'ajudeu els tutors, doncs ho faig en aquesta hora, no sé què tal, i ens apanyem, perquè hi ha molt bona fe, hi ha molt bona voluntat i ens acabem apanyant per fer el que puguem. Però, un puto desastre. Bueno, suposo que això també és un dels temes que es tracten a les reunions de professors que teniu que fer. Les reunions de professors acaben sent espais de teràpia. Acaben sent espais de teràpia per rajar aquests temes, perquè és que hi ha molta cremamenta en general. Estem cremats amb el sistema i amb com ens tracten des de l'administració pública i des de la premsa, i saps? Vull dir, se'ns tracta, jo crec que com a col·lectiu professional som dels col·lectius professionals més maltractats per la premsa i per l'administració pública. Perquè és molt fàcil donar-nos la culpa de tot, saps? Infravalorats, no? Sí, totalment. I això, és molt fàcil donar-nos la culpa del fracàs escolar a nosaltres. No? Vull dir, a més, és que sempre, no? Surt la notícia, incrementa el fracàs escolar a Espanya, motiu, falta formació del professorat. I és com, a veure, en què? En què vols que em formi? Bueno, clar, a veure, pot ser que algun s'apliqui més que un altre o s'esforci més que un altre, no? Això sí que és sempre, però això és a totes les feines, no? També en professors, vull dir. Clar, sí, sempre. Clar, evidentment. Però jo crec que en totes les feines hi haurà qui té més ganes de fer la feina i hi haurà qui té menys. I, sí, passa, i mala sort. Vull dir, sempre tindràs profes millors, sempre tindràs profes pitjors. Però igual que tot arreu, igual que hi haurà caixers de supermercat millors i pitjors, igual que hi haurà metges millors i pitjors, igual que hi haurà informàtics millors i pitjors, saps? Clar, per això, el fàcil és englobar tot un col·lectiu, però la culpa és dels profes que realment no tenen aquesta vocació o no tenen ganes de fer allò, que no s'apliquen lo suficient, no? Sí, però tampoc són tants, eh? Vull dir, jo crec que criden molt l'atenció, mires aquest profe tal, sempre n'hi ha un a cada institut, saps? Però jo no crec que la culpa la tinguin tampoc aquests professors. Aquests professors són el que poden, com poden i perquè poden, saps?
I jo crec que la culpa és de l'administració pública que ens té totalment abandonats i no ens dona cap mena de reconeixement ni de crèdit quan diem que hi ha un problema. Però, Gemma, tant tu com jo hem tingut professors que dius, ostres, Sí, no estic clar. aprenent res. I metges. I he anat a metges que m'han dit ui, et fa mal el genoll, és perquè estàs gorda, primat. Ok, vale. M'has solucionat la vida, saps? Ostres. Sí, jo he tingut metges així, aleshores, clar, vull dir, per això et dic mals professionals n'hi ha a tot arreu. Mals professionals n'hi ha a totes les professions. No ens podem excusar en els mals professionals per dir que la professió no funciona, saps? Per Sí. què la professió no funciona? Per què està mal considerada? Per què totes aquestes coses? Perquè hi ha un assetjament mediàtic per part de la premsa i de l'administració pública contra nosaltres. Què em vols dir? Que tota la culpa és de l'administració? Home, tota no, però o sigui, jo reconec que hi ha persones i el professorat a vegades arriba un moment en què no podem més i diem, mira, escolta, fins aquí hem arribat, saps? Però jo crec que si l'administració pública i sobretot la premsa reconeguessin més la nostra professió i, diguem-ne, ens posessin més en valor, ens donessin l'autoritat que mereixem i hi hagués una major consciència de part de les famílies de que no són pàrquings de nens, sinó que són centres educatius, jo crec que el fracàs escolar milloraria substancialment. I tant. El percentatge baixaria bastant. Però ja està, és un tema de reconeixement social, és un tema de que jo no em pugui trobar uns pares que vinguin a mi a dir-me que és que no estic fent res perquè el seu fill aprovi. Jo ja, senyora, però és que potser perquè el seu fill aprovi hauria de fer alguna cosa el seu fill, no jo. Jo crec que ha de ser cosa de dos. No? Sí, però jo, o sigui, de veritat, jo puc fer totes les adaptacions curriculars del món. Jo puc fer tot el que estigui a les meves mans per atendre aquella criatura personalment. Jo puc comunicar-me cada setmana amb la família. Que si la criatura no posa de la seva part, no aconseguirem res. Per això vens a les meves, que ha de ser cosa del professor o professora i de l'alumne. Totalment. I els profes tenim les nostres instruccions i els nostres protocols per fer aquestes adaptacions curriculars, el que faci falta. A les OPOs t'ho demanen, que facin adaptacions curriculars, tot, que si enfocaments globalitzats, que si metodologies no actives, no sé què, bla, bla, bla. Ho tenim tot parlat, saps? Vull dir, tenim tot parlat i tenim les instruccions clares al respecte. Però el que no pot ser, és que després em vingui la família a dir-me ui, és que jo crec que el nen a casa treballa molt, senyora, el teu fill no porta els teus deures fets mai, saps? Però mai, never. No sé, és que es tanca l'habitació i estudia molt. Es tanca l'habitació, sí. Estudia molt, permetem que ho dubti, saps? Es tanca a jugar a videojocs. O vete a no saber què fer, no hi entraré, saps? Ui. Amb sort a jugar al Fortnite, amb sort. Sí. Sí. Okay. A veure. També volia parlar sobre el tema de les distraccions a les classes, no? Perquè, clar, n'hi ha que tenen molta facilitat de distracció i necessiten profes per ells, perquè es distreuen. Però, clar, no creus que això pot donar pas amb els entesos per part d'alumnes i que pensin aquest és tonto, no? O aquesta és tonta i ja està, no? Bueno, quan és impossible, ja partim de la base, és impossible que una persona de 15 anys, impossible, és molt difícil que una persona de 15 anys mantingui l'atenció posada en una mateixa tasca, en una mateixa classe, en un mateix discurs durant una hora seguida. Això ja partim d'aquesta base, ¿vale? O sigui, les classes haurien de ser de 45 minuts, fin. Aquí mi talk. A part d'això, el tema de les distraccions, a veure, tu pots tenir una distracció momentània del que el teu cervell desconnecta 30 segons per, no què sé, i després tornes a connectar amb la classe. Això no és preocupant, perquè això ens ha passat a tothom i ens passa a tothom constantment i no és un problema, val? Per mi el problema és quan la distracció és no m'interessa el que m'estan dient, em poso a jugar amb l'ordinador. Val? Perquè, avui pots tenir un millor dia, pots tenir un pitjor dia, vull dir, el problema és quan és sistèmic, val? Quan és sistèmic d'alumne que arriba, com que tenen ordinador, obren l'ordinador a les 8 del matí, el tanquen a les 2:30 i sempre 6 hores jugant i sense atendre a cap classe. Vale? Perquè, evidentment, el que trobaran a l'ordinador, siguin xarxes socials, siguin videojocs, siguin el que sigui, li resulta molt més estimulant que estar pendent de les classes. Evidentment, els resultats després són els que són. Val? Jo crec que el problema és aquest. El problema és que vivim en una societat que per aquest alumnat, i si hagués sigut fa 30 anys també hagués sigut així, vull dir, tampoc no ens esclavem, és que és el món del segle XXI, tot, vull dir, ens haguéssim trobat nosaltres fa 30 anys hagués sigut exactament el mateix. Sí.
tenen aquestes distraccions molt a l'abast de la mà i ho poden, diguem-ne, compatibilitzar amb les hores d'institut. Vale? I aquest per mi és el gran error. No? El gran error és facilitar aquestes distraccions. Val? Facilitar, perquè els hi posem molt fàcil, tenen l'ordinador allà, és que els hi posem molt fàcil. Vale? Poden treure el mòbil d'amagat fàcilment, saps? Vull dir, és com molt senzill, no? Aleshores, jo crec que la introducció de les noves tecnologies a l'aula s'ha fet de manera molt precipitada i sense pensar. Val? Sense pensar, sense analitzar les conseqüències, sense formar la gent en un bon ús de les noves tecnologies. I a part hi arriba un moment en què no pots estar pendent de tot. Tu no pots estar pendent de que està fent la classe, repartint les activitats, corregint les activitats, que no juguin a l'ordinador, que no treguin el mòbil, que no es barallin aquells dos. Vull dir, no pots estar a tot una sola persona. No, és impossible. Vale? Aleshores arriba un moment en el que dius he de deixar alguna cosa, m'he de centrar en una cosa i les altres les he de, diguem-ne, contener. Val? I jo crec que aquí aquest és un altre dels grans problemes en els que ens trobem. A mi, jo tinc la responsabilitat de quan entro a l'aula de vigilar, que no treguin el mòbil, que no juguin a l'ordinador, que estiguin per la classe, que no xerrin, que no es barallin, que facin els exercicis, corregir els exercicis, atendre personalment a cada alumne, per clar, si estic atenent aquí no estic atenent allà i per tant aquell ja... No puc, és que no es pot, és que és impossible. Amb el tema del mòbil, això ho han ensenyat diverses vegades, a l'inici de classe, una caixa i a dins de la caixa tots els mòbils. Sí, i bueno, un dia, és que me lo he dejado, i el té a la butxaca. I el dia següent s'ho han deixat 2, i el dia següent s'han deixat 4, i el dia següent no el posa ningú a la caixa perquè tothom el té a casa. Saps? S'ha provat, s'ha provat i no, vull dir, haurien de ser les famílies. Jo entenc que, per exemple, el meu institut en aquest sentit és especialment perillós perquè està fora del nucli urbà, saps? I jo puc entendre que moltes famílies els hi va bé que els nens tinguin el mòbil per si que em trigo 5 minuts més o vull agafar el bus, saps? Vull dir, coses d'aquestes, saps? Que són útils en la dinàmica familiar. Però, no sé, abans també es feia i no hi havia mòbils, saps? No. Aleshores, jo crec que és que les famílies haurien de ser prou conscients del mòbil es queda a casa i punto. El mòbil es queda a casa i punto. Ja està. Complicat. Complicat. Molt complicat. La veritat. I més avui dia, que cada vegada són millors els mòbils. Són intel·ligents, mòbils intel·ligents. Per això és inviable, no? Perquè a més després de la família que et dirà no, clar, és que jo no el vinc a buscar i se'n va a dinar a casa d'avi, després se'n va a música, després se'n va a tenis i després se'n va a xino mandarín, saps? I arribarà a casa a les 11 de la nit. Saps? Sí. Aleshores, jo crec que és una batalla perduda o jo, com a mínim, no he trobat la manera de fer-ho bé. I llavors no creus que sempre trobarien l'excusa pel tema de no deixar el mòbil a la caixa? Sempre es trobaran excuses, sempre. I quan no és una és l'altra. Ostres. Aleshores és molt complicat. Ja et dic que ho hem provat, Vull dir, hi ha instituts on més o menys funciona i tal, però arriba un moment en el que és això, no... A més, has de tenir el compromís, que sigui el profe de primera hora, que ho faci sempre, bla, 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 bla. És molt complicat. O sigui, és molt complicat trobar una fórmula que funcioni per evitar l'ús dels mòbils al centre. Clar, el dels mòbils em recorda quan jo anava a l'escola que en comptes del mòbil eren els xiclets. Escolta, no... Els tamagotxis! Els tamagotxis! Sí, no, ara que mengin xiclet a classe no ens preocupa ja. És que no ens preocupa, no? Ja és igual. Arriba un moment en què no pots lluitar 50 batalles a la vegada. Sí, no? Escolta, deixeu els mòbils, no? No mengis xiclet, no parlis, no sé què és. No, perquè no fas classe. Et passes gairebé una hora interrompent, no? Sí, no val la pena. Vull dir, arriba un moment en què em val més la pena. A veure, si jo què sé, es posa amb el mòbil a jugar amb so, doncs sí, te'l prenc. Però hi ha vegades que dius, per interrompre la classe ara, que estan atents, que la majoria estan escoltant, que estan prenent apunts i tal, per prendre-li el mòbil a aquell. Saps? També has d'equilibrar una mica. També has d'equilibrar una mica i dius, hòstia, ara estic anant bé a la classe, estan anant a bon ritme, estan prenent apunts, estan treballant, estan fent no sé què. Em val la pena parar el discurs per treure-li el mòbil a aquell? Saps? Jo què sé, estan fent exercicis, sí, perquè estan fent exercicis és fàcil de trap acá. Saps? Però, hòstia, quan estan a ple discurs, portes ja una estona, estan bé, estan participant i de més, arriba un moment en què has de fer una mica de valoracions, no?, de risc-benefici i de dir, no puc estar tot. És impossible estar tot.
I creus que la barrera que hi ha normalment entre alumne i profes està marxant? Sí, això sí que ho he notat. Vull dir, la meva relació amb el meu professorat quan jo era alumne no és la que tenim ara els profes amb els alumnes, com a mínim al meu centre. Però ni de conya, Ni de conya, és molt diferent. Això és molt diferent, perquè, bueno, no sé si és un tema de canvi dels temps, si és un tema de que el meu insti som així, si és un tema de que jo soc així, però jo ho noto, que aquesta barrera s'està no trencant, perquè evidentment segueix sent el profe, però sí relaxant, en certa manera, i bueno, aquesta proximitat sí que és veritat que ajuda a mantenir un millor clima d'aula. I creus que inclús sembla que en el teu cas que et segueixen, sigueu amics, no? No, No? no, Vale, no, vale. no. Jo sóc la profe, vale? Jo sóc la profe. I si de cas quan acabant segon de batxillerat, que alguna vegada ho hem fet, acabant segon de batxillerat, fas una birra. Vale, sí, ok. Però mentre estiguin escolaritzats, no sóc amiga seva, i això ho tinc molt clar, i ells ho tenen molt clar. Puc ser la profe més o menys enrotllada, Vull dir, la profe pot ser més o menys enrotllada i podem parlar de temes i tal, però no deixes de ser un referent adult per ells. I un referent adult no és un amic. Val? Igual que els pares no poden ser amics, els profes tampoc. Val? I això és una cosa que s'ha de tenir molt clara i molt, molt al davant. D'acord? I si hi ha algun profe que és amic dels seus alumnes, tenim un problema. Vale? Tenim un problema perquè aleshores poden entrar en dinàmiques xungues que millor no, saps? Millor no entrar-hi. Aleshores, ja et dic, mentre a tothom li quedi clara aquesta frontera, el cap i a la fi t'ha d'avaluar al final. Saps? I el cap i a la fi t'ha d'avaluar i l'avaluació sempre és un moment tens. Aleshores, mentre hi hagi una relació laboral, perquè el que he de fer és una relació laboral, aquí no hi ha cap mena d'amistat de cap de les tipus de les maneres. Vale? I això és una evidència. Aleshores, si algú no sap gestionar això, que s'ho faci mirar. Ostres, hi ha hagut inclús profes que han travessat la barrera, no? O sigui... Això és no, però això està malament. Això està objectivament malament. Això està objectivament malament. No. No em refereixo a amistat, o sigui... Ja, que era pitjor, saps? O sigui, no. Objectivament malament. Home, i tant. Jo vaig tenir profes que van sobrepassar aquesta barrera, I... Tela. Sí. L'amistat, com tu dius, està malament mentre dones classes, però sobrepassar la barrera ja... És que, sisplau, més estem parlant de menors d'edat, saps? Que a la universitat pot ser lleig, vale? Pot ser lleig. Bueno, a veure, mirem els casos que han sortit últimament, saps? Vull dir, mirem els casos que han sortit últimament, pot ser lleig, però a veure, vulguis que no hi pot haver-hi un consentiment adult, tot i que, evidentment, acaben creant-se dinàmiques de poder i és horrorós, no? Però a veure, tio, o sigui, que estem parlant de menors d'edat, vull dir, ojo. Clar. Inclús han sortit notícies i articles sobre aquests temes. Per això, que ja et dic, a mi és un tema que m'afecta, vull dir, no sé, em fa especial angúnia, Doncs deixem aquest tema a part. Però sí, el que tu dius és coherent. Jo no sé si has vist la sèrie Merlí. Sí, i tant que l'he vist. Sí, en moments donats es fica tant a la vida d'ells que sembla que sigui amic, però realment no. Sembla que no. Sembla que vingui a les teves, no? De fet, és una mica el perill de Merlí, no? O sigui, com a model de profe que es vincula emocionalment amb el seu alumnat, això té una part positiva i és que pots, evidentment, ajudar-los des d'una altra perspectiva i això, vull dir, a mi em passa de que hi ha alumnes que busquen aquest vincle una mica més de tutoria, per dir d'alguna manera, i aleshores, doncs, evidentment, si tenen algun problema, t'ho comenten, els pots ajudar, pots treballar coses que no haguessis pogut treballar si aquesta confiança no existís. Però, clar, a Merlí se li afegeix que és el pare d'un alumne, saps? Que té aquest rotllete i ja et dic, a vegades pot arribar a ser una frontera difícil de manegar, saps? Perquè hi ha alumnes, sobretot els grans, que intenten creuar-la i tu has de marcar molt bé els límits. Clar, i ell sobrepassa molt els límits. Sí, jo crec que Merlí en alguns casos especialment sobrepassa molt els límits. Bueno, Merlí i els de Compañeros i els de Salir de classe, vull dir, totes aquestes sèries d'adolescents que arriben un moment en què hi ha un profe que dius... Vull dir,
el fet de treballar la confiança amb l'alumnat no ha de ser sinònim de sobrepassar la relació professional. Clar, que després és veritat que t'ensenyen a la sèrie que tothom els estima, se'ls estima perquè bueno, els ajuda i tal. Bueno, però és que tu et treballa. pots ajudar igual, Vull dir, es pot ajudar igual i jo, per exemple, soc una persona que no té tabús i a mi si em pregunten sobre certes coses jo contesto, saps? Perquè també si em venen a preguntar a mi serà perquè no tenen ningú més a qui preguntar, saps? O que consideren que hi és un espai de prou confiança com per preguntar. Però a mi m'han arribat a dir, Gemma, vens el divendres a no sé què, jo, no està passant. No està passant, no estic venint el divendres a borratxar-me amb vosaltres, no és una cosa que hagi de passar. Val? Per què no? Perquè aquestes fronteres no es poden creuar. Bueno, i a lo millor després ho poden agafar per dir alguna cosa en contra teva. Això a part, clar, això a part, vull dir, no... Mira aquesta profe que va amb alumnes. No, ja et dic que per mi em sembla creuar moltes línies vermelles. Suposo que aquest és un dels motius pels que ho evites, no? Perquè després hi hagi tractes de favors i coses així. I perquè jo moralment crec que està malament, saps? O sigui, moralment no són els meus amics, saps? No, jo tinc els meus amics amb els que surto de festa com a adulta, saps? No, moralment està malament fer això, saps? Ja et dic, no dic que quan acaben l'escolaritat, perquè això, vull dir, m'ha passat d'acabar l'escolaritat i dir, escolta, quedem una tarda a fer un cafè i m'expliques com t'ha anat la vida i, com et va la universitat, saps? Sí, vale, però saps? Vull dir, això vale, i no hi ha cap mena de problema perquè ja s'ha acabat l'escolaritat. I ets una persona adulta, pots prendre les teves pròpies decisions i podem parlar-ne, però més enllà no, és que no, em sembla que em sembla terrible. Sí, de fet tenia un profe que deia benvolguts alumnes i futurs col·legues. Sí, vale, no, jo què sé, jo me'n recordo, la meva graduació de segon de batxillerat, el tutor ens va venir amb nosaltres a aprendre alguna cosa, però estem parlant de la graduació de segon de batxillerat. Sí. Ja havíem acabat l'escolaritat, havia estat el nostre tutor durant 2 cursos, hi havia molt bona sintonia amb ell, i jo sé que hi ha gent que va haver-hi gent que va seguir quedant després i tal, vale? Però quan sortíem de festa, diguem, al mig del curs, doncs el profe no venia amb nosaltres. Claro que no. Clar, i el tracte de favor em referia als alumnes, als professors. Mira, si vens amb mi a prendre una birra, aprova'm, no sé què. No està passant. O no hauria d'estar passant. Ja. Home, jo no he vist notícies sobre això i espero no veure-les. Esperem no veure-les. Perquè m'ho sé. No et dic que no passi. No et dic que no estigui passant, però vull dir, no hauria. Tu llavors m'has dit que portaves molt de temps, no? Sent professora ja tens una experiència... Sí, a la pública des del 2015 i de la privada ja fa 10 anys. Déu-n'hi-do, i quin t'agrada més? Quin model t'agrada més? Jo soc molt fan de la pública. Soc molt fan de la pública perquè, bueno, si a la pública ja costa que l'administració pública ens reconegui, imagina't a la concertada, saps? Perquè ja sí que depens d'una empresa i depens dels interessos de l'empresa i no de... Per mi l'educació és un servei públic i hauria de ser un servei públic 100% universal i no hauria de dependre dels interessos d'una empresa o d'una fundació. Quin tipus d'interessos? Bueno, hi ha fundacions religioses, que per tant l'interès és, diguem-ne, adoctrinar o evangelitzar o, diguem-ne, portar gent al seu negoci, entre cometes. Hi ha fundacions que el que busquen són els diners per finançar els seus propis projectes, vull dir, no deixa de ser una empresa i, evidentment, com a empresa el seu objectiu és fer-se rica, no? En canvi, per mi l'educació no hauria de ser un negoci. Ja, però ho és, com la majoria de coses en aquesta vida. Bueno, però que ho sigui no vol dir que hauria de ser-ho, saps? No és igual que la sanitat. Per mi estan dintre del que s'haurien de considerar serveis públics. Serveis públics i gratuïts, també. I gratuïts, totalment. Tu creus que hauria de ser gratuïta, l'educació? Sí, totalment. I que tot l'alumnat tingui les mateixes oportunitats. En quin sentit? Bueno, en el sentit de, si tota l'educació fos 100% pública universal i no existissin les privades, tu per molt que paguessis no tindries una escola amb més prestacions, diguem-ne, que una escola que una altra escola, que l'escola del costat, amb la qual cosa tots juguem amb les mateixes normes. Que, evidentment, aquí seguirà havent-hi un tema de classe, Vull dir, evidentment, per molt que anem a la pública, doncs el que dèiem abans, no? La situació socioeconòmica de les famílies i mana molt. Mana molt i influeix molt més del que ens agradaria, del que hauria d'influir en la vida escolar de l'alumnat. Però
Vull dir, el model ideal seria aquest, saps? En el que realment hi hagués una igualtat d'oportunitats real, no fictícia com és la que hi ha ara. Tu estàs a favor de la gamificació? Entenc que sí. Com a eina, sí, em sembla. Vull dir, és com qualsevol altra eina que es pot fer servir per motivar l'alumnat. Estic a favor en el sentit de, si t'agrada i et va bé, fes-la servir, saps? Sí, clar. Si no t'agrada i no et va bé, no tens cap mena d'obligació de fer-la servir, eh? Vull dir, ojo amb el matís. Tu ets d'utilitzar vídeos a banda del rol? Jo faig de tot. Vull dir, faig una mica de tot en funció del que m'interessa en cada moment. Ja et dic, intento fer servir les metodologies més variades possible. Sí, vídeos, cartes, música, no? Jocs, Sí. videojocs, jo què sé, pràctiques de laboratori, lectura, tot el que puc. Com més variat, millor, no? Sí, clar. Més complet. Sí. Què és el que més t'agrada de la biologia? De la bioevolució. Ah, sí. Evolució, sí, m'encanta evolució. Vull dir, flipo molt fer els temes d'evolució i els estic fent ara aquests dies i m'ho estic passant molt bé. Sí? Sí, no sé. I els Dintre del que és la ciència de la biologia, l'evolució per mi és l'ideal. I l'alumnat ho nota, que especialment t'agrada? Crec que sí, que ho noten perquè les activitats, vull dir, no sé, potser em surten més xules, veuen que hi ha més, no sé, més energia per part meva. No sé, suposo que sí. Els pregunto sempre a final de curs, els faig una enquesta. Quines són les activitats que més t'han agradat, no? I a veure què contesten. Normalment què diuen? Bueno, normalment els agraden a veure, s'ha de dir, els agraden les activitats de pensar poc i de manipular molt, s'ha de dir. S'ha de dir, activitats manipulatives que siguin de pensar poc els agraden més, però bueno, també han de fer activitats de pensar, també, escolta, s'ha de dir, han de fer de tot. Sempre has fet biologia i geologia? Vaig estar un parell d'anys a formació professional, fent temes d'analítica, de laboratori i de més, però vaig tornar de seguida a secundària. De seguida que vaig poder vaig tornar a secundària perquè la formació professional no és el meu punt. No era el meu temari, saps? Sí, i a vegades pot passar que a un profe li assignin una assignatura per la qual no s'esperava, no? Amb el nou sistema d'àmbits pot passar, per mi és una aberració del sistema. Vull dir, a primària encara perquè tothom és generalista i tothom fa una mica el que d'esto, per mi secundària no, perquè a secundària som especialistes, saps? Aleshores, que a mi em donin una assignatura per la qual no sóc especialista vol dir que m'estan vull dir, no funciona, saps? Perquè jo necessito tenir un cert coneixement sobre aquella matèria per tal de poder transmetre-la, saps? Aleshores, a mi em sembla molt perillós això que estan fent. Sí, totalment. Jo vaig tenir un profe a FP d'Informàtica que li van dir de fer l'assignatura de FOL i estava allà amb nosaltres i superobert. Mort de risa, clar, mort de fàstic. Superobert l'home em va dir no sé què estic fent aquí perquè jo no he estudiat per això. Per mi, ja et dic, és un error. Per mi és un error del sistema el fet de no donar prioritat al professorat especialista de la matèria i voler que tots fem de tot. És un error, com una casa. Però bueno. A part que t'has de preparar més. Clar, és que has de preparar-te la classe i a més estudiar-te la teoria, saps? O sigui, tu has dedicat 4 anys de la teva vida o 5 a fer un grau o una carrera o el que sigui per formar-te específicament en allò i ara et fan donar una altra cosa i és com, a veure, sisplau, que estem jugant, no? Vull dir, ja et dic, no, vull dir, ho trobo aberrant. I què creus que es pot fer per solucionar-ho? Abandonar el sistema d'àmbits, corregir la llei, saps? Treure aquesta part de la llei, tornar al sistema d'especialitats tal com el teníem entès fins ara, i ja està, no té més. És un tema legislatiu, eh? Però clar, voluntat política de legislar en aquest sentit, no n'hi ha. Clar, quan ve de dalt és difícil. És molt difícil. Quan vas començar a fer classes adolescents, tenies por? Fa por? No tanta com jo pensava, saps? No tanta com jo pensava. Jo pensava que aniria més cagada el primer dia perquè els adolescents imposen molt, vulguis que no. Però bé, vull dir, de seguida em vaig començar a sentir còmode amb el primer grup que vaig tenir i vull dir, no em va costar gaire agafar la dinàmica ni el ritme ni, saps?
perquè a més em van ficar de tutora, allà en plan, ala, sigues tutora, jo, vale. Aleshores ja et dic, crec que em vaig apanyar prou bé per agafar les dinàmiques del que és portar una classe. Amb lo difícil que és això, no? Amb les hormones d'aquells nens i nenes tan I més revolucionades. tercer d'ESO, mare de Déu, que horror. Però bueno, és fàcil, vull dir, no és tan difícil com sembla. La gent diu, oh, jo és que no mai seria profe, no? No ho has provat. Vull dir, si els tractes com persones no és tan difícil. Clar, segons el caràcter que tinguis, pot ser difícil aguantar nens i nenes que estiguin tota l'estona xerrant. Sí, no, i segons el caràcter que tinguis podria ser difícil aguantar un client en una botiga, saps? Vull dir, no... Sí. A mi seria més difícil aguantar un client en una botiga que 20 adolescents, saps? Però sí, depèn molt del caràcter, però crec que també depèn molt de fluir una mica amb la dinàmica de la classe. Vale? D'assumir que hi ha dies que no els pots controlar i dius, mira, escolta, jo què sé, avui feu el que vulgueu, saps? Perquè hi ha dies de tot, hi ha dies que escolta, avui treball personal perquè no, vull dir, avui no esteu. I hi ha dies que els aprofitaràs més i has de tenir com llegir la classe, saps? Saber llegir la classe i saber llegir si pots forçar o no pots forçar i fluir molt amb les dinàmiques del grup. M'has parlat de treball personal. Quants els saben aprofitar? Déu-n'hi-do, Sí? Déu-n'hi-do, vull dir, almenys jo, al meu institut, Déu-n'hi-do. No tots, evidentment, i no tots a tots els instituts, però bueno, depèn. Jo crec que és una cosa molt personal, no et puc donar una estadística perquè crec que depèn molt del centre. Clar. És que pot ser que els diguis, vinga, va, utilitzeu aquest temps lliure per fer els deures a classe i no fer-los a casa i es passin el temps xerrant de que aniran al cine, no? A veure una pel·li. Hi haurà dies que ens aprofitaran, hi haurà dies que no, és que ja, vull dir, no et puc dir, no, generalment aprofiten el temps perquè tal i qual, no, és aleatori. Sí, depèn de la persona, també, Depèn no? depèn de la persona, depèn del dia, depèn del sol, en quina posició estiguis, saps? És que depèn de l'hora. Per això et dic, és que depèn de tantes coses. Aquell dia ja hi ha una plena i... No, és que passa, passa, hi ha dies que dius, tio, què ha passat avui? Saps? Depèn de com hagi anat l'hora del pati. És una cosa tan multifactorial que no et puc donar una norma. I després també hi haurà l'excusa de, profe, és que som divendres. Sí, som divendres a última hora. Cap de setmana, no? Som divendres a última hora. Feu el que vulgueu. I després, som dilluns. Venim de la ressaca del cap de setmana. Sí, exacte. Sí, cada dia hi ha una excusa diferent. Sí, no? Avui som dijous. Ahir va perdre el Barça. Saps? Però m'ho han arribat a dir, m'ho han arribat a dir. No, és que avui no em puc concentrar perquè ja perdre el Barça, jo, a veure, sisplau. En sèrio? Sí, literal. M'ha passat literal. No he pogut dormir pensant en la derrota del meu equip. La derrota del Barça. És com, bueno, pues no sé, fixes tu mirar, saps? Ostres. No, és que no em puc concentrar perquè m'ha deixat el nòvio. Vida adolescent, sí, vale, d'acord. T'imagino fent-ho, És que què he de fer? Què he de fer? M'he d'anar a plorar que m'ha deixat el nòvio! Em sap greu, tal, no sé què, vols anar al lavabo, vols sortir de classe, què has de fer? No, fes els deures! No, perquè no te'ls farà, saps? Jo què sé, empatitza una mica amb el teu jo de 15 anys, saps? Tu tampoc estaves per fer els deures el dia que et deixava el nòvio, no? Pues ja està, no és tan difícil. Ostres, això ha de ser complicat, no? I és clau per ser professor, empatitzar i recordar com eren les teves quantitats adolescents. Recorda com et senties tu quan et passaven aquestes coses quan tenies la seva edat. No és tan difícil. I ajuda molt a gestionar una classe. I et preparen perquè ho tinguis en compte? No, gens. Gens, perquè el màster de primària no ho sé, però el màster de professorat és un adoctrinament absolut cap a si les noves metodologies, si no sé què, tal, moderno, projectes, tal i qual, i el dia a dia d'una aula no... Vull dir, quan fas les pràctiques comences a veure una mica, però fins que no estàs tu sola en una aula davant de 30 criatures, no t'hi veus, No t'ensenyen com gestionar allò. No t'ho ensenyen.
Vull dir, ja et dic que el màster va ser un tràmit, va ser un... Paga per tenir un paperet que digui que pots fer de profe. Ja està. No va Ostres. servir de massa més. I a vosaltres també us demanen làctic? No, nosaltres ara el que ens estan demanant és el tema de la competència digital, però que ens ho deixen acreditar amb cursos propis del departament. I això és més fàcil, és més difícil que làctic? Tu què creus? Jo crec que és més fàcil, però vull dir, per què, saps? Vull dir, què és el que t'acredita la competència digital? Que sàpigues fer anar el Word i l'Excel? Doncs tampoc t'ho ensenyen a fer anar. Saps? El que t'estan dient és, no, farem una estratègia d'aprenentatge digital, no sé què, estratègies tal i qual. Ja, però jo no sé fer una taula en Excel. Ah, bueno, a veure, no sé, anem una mica a l'útil, no? Ara sí, estan donant nivells altíssims de competència digital a gent que no sap fer anar un Excel. Un altre error del sistema. Com són les aules avui dia? Perquè, clar, jo quan anava a l'escola, a les aules no teníem ordinadors. Pel que tu m'has dit, ara n'hi ha. Sí, tens ordinador, tens projector, els nanos tenen el seu ordinador des de la pandèmia i tens una connexió wifi que en el millor dels casos funciona. I ja està, i per la resta hi ha taules i cadires i una pissarra blanca. Tampoc és que hagin canviat gaire les aules. A veure, a no ser que te'n vagis a l'escola mega supereuropea del no sé què, vale? Que són aules enormes amb panells de cristall i una paret tota de pissarra blanca per poder fer no sé què i sofàs i tal i qual. No, vale? El 99% de les aules del país no són així. Vale? Hi ha taules, hi ha cadires, hi ha parets, hi ha finestres, hi ha porta, hi ha una pissarra blanca o negra en el millor dels casos i un ordinador amb projector. Fin. Com en una aula d'informàtica. De tota la vida, el senyor. Sí. I tauletes? Generalment, com que tenen el Chromebook o el portàtil de la gent i tal, no porten tablet. Ah, no? Vull dir, com que ja es dic, a partir de tercer d'ESO tenen els ordinadors que va repartir la gent durant la pandèmia, van tirant amb això. Clar, jo tenia entès que també n'hi havia de tauletes, almenys fa uns 5 anys o així. Depèn del centre, vull dir, hi haurà centres que sí, no? Vull dir, saps? Hi haurà centres que sí que treballaran amb tauletes i amb Apple i tal, però ja et dic jo que el nostre no... Ni el nostre ni la majoria. Jo no em veig a la gent de, jo que sé, de Sabadell Sud treballant amb tauletes, saps? Com? De què? Instituts de Sabadell Sud treballant amb tauletes. No, no està passant. No No està està passant. No, perquè també, vull dir, com has de treballar així si ni tan sols el professor no en té ni idea? Saps? Vull dir, són pocs realment els profes que ens apanyarien per fer una classe amb tauletes i treure-li tot el suc que pot tenir aquesta eina. Saps? Per la majoria del professorat que tingui l'ordinador allà al davant és més un problema que un avantatge. Sí. Aleshores, clar, no pots treballar d'aquesta manera. Voldria tornar al tema de les distraccions. Tornem. Digues? No, digues. Sí, perquè clar, sobretot els alumnes que es distreuen molt a les aules, pot ser un problema per ells tenir un profe o una professora per ells amb el tema de que, ostres, soc tonto o que creguin que és tonto, no? Pot ser un problema psicològic per ells. Si no? tens un alumne que es distreu molt a classe, és a dir, que no és capaç de mantenir l'atenció durant més de 10 minuts, segurament no és que sigui tonto, és que tenim un problema de trastorn de dèficit d'atenció i portem-lo al metge. Saps? Vull dir, jo crec que són coses que ens han de fer estar una mica alerta de que aquell alumne no... Vull dir, li passa alguna cosa i que realment té dificultats per mantenir l'atenció quan l'atenció l'hauria de poder mantenir ni que fos una mitja horeta. Saps? Aleshores, bueno, doncs portem-lo a que li facin una miradeta i a que puguem prendre les decisions que s'hagin de prendre en aquest sentit. Saps? Vull dir, mantenir l'atenció en menys de 10 minuts no és normal. No és normal d'estàndard, d'estàndard. O potser no li interessa el tema. Ja, però si no li interessa el tema ja pots fer el que vulguis que seguirà sense interessar-li. Saps? Vull dir, si no li interessa pots fer el que vulguis que seguirà sense interessar-li. Per mi el tema està aquí, no? En dir, passa alguna cosa, saps? Clar, però després potser l'alumne fa una altra assignatura i està al 100% atent perquè sí que li interessa, no? Però el que s'ha de fer és parlar amb aquest alumne i dir-li, vale, escolta, tenim problemes amb aquesta assignatura, què fem? Saps? Què fem? També t'he de dir que es distregui a classe mentre no me la rebenti és problema seu. Saps? O sigui, arriba un moment en el que jo no em puc posar, jo no puc substituir-lo, saps? L'alumne és ell,
i és ell que ha de prendre les decisions de dir no, vale, sí, d'acord, m'estic distraient molt en aquesta classe, però ho seguiré després, recuperaré l'assignatura, traré un 5, val? Hi ha alumnes que s'autogestionen en aquest sentit i no hi ha massa problema. Vull dir, si realment és perquè no li interessa la matèria, escolta, que t'entregui el mínim, que faci el mínim d'allò, que tregui un suficient pelat i ja està, i s'ha acabat. Tampoc no li demanarem a tothom que sigui brillant en tot. Em preocupa, ja et dic, no és un alumnat que em preocupi mentre no em rebentin la classe. Clar, i bueno, potser això també pot determinar el seu futur. En plan, vale. Sí, però ja et dic, no, vull dir, escolta, no, és que jo a classe de llengua desconnecto perquè no m'interessa, trec un satisfactori traient 5 dels exàmens i adéu-siau i l'any que faré ciències. Ok. Ok. Saps? Què vols que, Sí. més enllà de ok, què vols que et digui? No li rebentis la classe al profe i ja està. Clar, no li rementis, vols dir que no el distreguis. No et posis a xerrar, no distreguis els altres, no et posis a cridar, no t'aixequis i te'n vagis, saps? Fes la feina mínima i justa, si vols estar amb el cap a París, doncs estigues amb el cap a París, després demanes els apunts o no, ja t'apanyaràs, però ja et dic, si a un alumne realment no li interessa el que estem fent, però s'ho va traient a mínims, ja s'apanyarà, saps? Sí. Ja s'apanyarà. Ja buscarà els seus mètodes, no? Ja està, és que ja arriba un moment en el que a vegades som massa intervencionistes i tot, Vull dir, ja dic, jo he tingut alumnes que se'm distreuen constantment i és com, mira, vale, no estàs avui, no estàs, vale, acceptem que no estàs, la matèria t'interessa més aviat menys, no em rebentis la classe, tu aquí, jo aquí, jo vaig fent el meu pels altres, ni et miro i ja està, i jo ho he fet així, no passa res. És tractar aquella persona com un adult capaç de prendre les seves pròpies decisions. En comptes de com un nen petit. En comptes de com un nen petit, no, és que has d'estar atell, has de fer els deures. Mira, tu vols que t'aprovi l'assignatura, m'has de fer això, això i això i això, ja m'ho entregaràs. M'ho entregues satisfactori, ja està. Tu estàs més còmode, jo sé que no m'he de preocupar per tu i ja està, i s'ha acabat. És que arriba un moment en què no et pots barallar amb tots, saps? Sí, has de trobar un equilibri. Exacte. I dedicar el temps i els esforços als que realment aprofitaran aquest temps i aquests esforços. Sí. Quan som, tema notes, quan som petits jo crec que ens posen al cap de que per ser uns cracs mundials hem de treure 9 i 10. Però clar, després està clar que això no és veritat. Sí, per ser un crac mundial has de treure 9 i 10. El problema és que potser no cal que siguis un crac mundial. Per mi el punt clau està aquí, no? Vull dir, no totes les criatures han de ser cracs mundials. Saps? Tothom té capacitats diferents, tothom pot arribar a llocs diferents a la vida i l'obsessió per l'èxit que hi ha, no només a nivell de l'alumnat, sinó a nivell de les famílies, per mi és un problema. És un problema perquè, a més, l'únic que està fent és generar un nivell d'estrès i d'ansietat en adolescents que no és sa. No és sa. I tenim alumnes que tenen atacs d'ansietat per és que no he tret un 8 en lloc d'un 9. Saps? Això no és sa. Això no és sa. Això no és sa. Ho sento molt, això no és sa. Bueno, doncs canviem crac mundial per destacar. Perquè, clar... Ja, i per què vols destacar? És que per què? O per què vols destacar en tot? No sé. No tothom té per què destacar en alguna cosa i no tothom té per què destacar en la mateixa cosa. Saps? Deixa les criatures que explorin. Doncs mira, aquest any m'apunto a futbol. És que no destaco en futbol. Bueno, doncs m'apunto a vòlei. Se'm dona una mica millor. Saps? No tothom ha de ser el Messi del futbol, saps? Vull dir, no, perquè a més, és que no arribem, saps? Vull dir, no hi ha prou espai per Messis al món, saps? Aleshores, prou d'intentar que els nostres fills i filles siguin estrellites del món, saps? Vull dir, n'hi ha prou amb que sigui una persona feliç i que destaqui per ser feliç i no per ser el millor de... No cal. No cal. Aquesta obsessió per l'èxit em sembla molt malaltissa. Bueno, Però el que tampoc està bé és creure que, uau, si treus sempre 9 i 10 ets poc més que superdotat, i si treus 0 i 1 ets un tio nefast. No, tampoc. Vull dir, no, evidentment. O sigui, si sempre suspens, anem a intentar buscar les causes per les quals estàs suspenent. Saps?
Perquè pot ser que realment hi hagi un problema de comprensió i de que no tens la capacitat d'arribar a aquests coneixements, que pot ser, perquè pot ser que siguis un vago redomat i no t'interessa absolutament res del que estàs fent, pot ser que estiguis atravessant un mal moment personal, poden ser 1.500 milions de coses. Per tant, el suspens no és un problema en si mateix, és un símptoma d'un problema, saps? I el que s'ha de fer és atacar aquest problema, no el símptoma, saps? Quan una criatura suspèn una assignatura, Sí. el problema no és que hagi suspès l'assignatura. El problema és allò que l'ha portat a suspendre aquella assignatura. Sí. ¿Vale? Ja sigui manca d'estudi. I si és manca d'estudi, per què hi ha una manca d'estudi? Perquè és un vago, perquè té un problema familiar que l'ha afectat, perquè no es troba bé, perquè aquell dia, vés a saber, perquè hi ha realment una dificultat cognitiva, anem a mirar-ho. Saps? Per això dic, el suspens no és el problema, és el símptoma del problema. I el que s'ha de fer és atacar l'arrel del problema. Bueno, després està el tema de si l'alumne vol parlar o no. Clar. Ja, a veure, si l'alumne no vol parlar, evidentment no d'allò, però bueno, sempre tens la família, tens els companys, tu pots fer una mica d'investigació i acabar, potser no obligant-lo a parlar, però sí donant-li els suficients recursos com perquè pugui expressar el que necessiti expressar, o a vegades passa, no, és que no expressaré res i punto, ja, doncs no et podem ajudar. Saps? I hem trobat fracassos d'aquests, fracassos de que l'alumne no ha arribat a expressar què coi li passava i per tant no l'hem pogut ajudar. I són alumnes que acaben deixant el sistema i aquests són els autèntics fracassos, no? Però són els menys, Vull dir, si tu a l'alumne li dones un espai segur en el qual expressar-se, s'acaba expressant. Bueno, també depèn de la confiança que li agafi al profe o a la profe, no? O a l'orientadora, o a la directora, o al tutor, o a qui sigui, sí. Clar, potser no li explicarà a una persona, però sí que li pot explicar a un altre profe. Bueno, per això és important teixir aquestes xarxes de confiança. Saps? Per això és important teixir aquestes xarxes de confiança, especialment les persones que són tutores, però les que no també, no? Perquè a vegades per això et poden a tu verbalitzar una cosa que no s'haguessin atrevit a verbalitzar-li a una altra persona, com a crit d'ajuda, no? Com a senyal d'alarma de no estic bé en aquest punt, i llavors tu poder fer-hi alguna cosa al respecte. Bueno, sempre que estigui a la teva mà. No. Bueno, però com a mínim a la teva mà estarà anar a parlar amb algú altre. Sí. Saps? I dir, escolta, he d'activar un protocol perquè... o el que sigui. Doncs bé, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem en una altra ocasió. Fins aviat. Adeu.